Entre els dies 11 i 14 de maig, Formentera va acollir la segona trobada del projecte POSIMED, un encontre d'investigadors i experts en l'estudi de la Posidònia oceànica procedents de totes les Illes Balears i de diferents punts del litoral mediterrani espanyol. A la seva arribada al port de la Savina, parlam amb els representants de la Comunitat Valenciana i de Catalunya. Y el proyecto consiste en que las metodologías que aplicamos cada una de las redes en nuestras zonas, pues ponerla en común en esta experiencia, sacar datos comunes que nos permitan aplicar una metodología común y que los datos que saquemos sirvan de unas redes a otras. I hem vingut aquí a trobar-nos tota la gent que ve de diferents llocs de la ribera mediterrània que estudia els alguers i que intentem coordinar el que estem fent a diferents territoris per treballar d'una manera similar, saber el que uns, a quins valors els hi donen en uns llocs i en uns altres, com podem comparar les dades d'uns i dels altres. David Carreras, un dels representants de les illes, ens explica amb més detall què és POSIMED. Al llarg de tot el Mediterrani espanyol hi ha diferents xarxes de seguiment de les praderies de Posidònia oceànica, que des de fa uns quants anys estan actuant damunt d'aquestes praderies de Posidònia. Els pioners van ser els catalans. Des de Balears també s'està participant en aquesta feina. També hi ha gent de la Comunitat Valenciana, de Múrcia, des de la Junta d'Andalusia i fins i tot des de Melilla també s'hi volen adherir. Les diferents xarxes de seguiment que hi ha a les diferents regions d'Espanya empren metodologies un poc diferents i del que ha estat un poc en aquesta trobada a Formentera seria de mirar d'intercalibrar les metodologies de mostreig entre les diferents xarxes. A la vegada també preparar un intercanvi de voluntaris que hi hauria de cara al mes de setembre. A les Balears, la Direcció General de Pesca va posar en marxa la xarxa l'any 2001. Existeixen 17 estacions a Mallorca, 14 a Menorca, 2 a Eivissa i 2 a Formentera. El seguiment de la Posidònia en aquests punts al llarg de 8 anys ja ha permès treure unes primeres conclusions sobre l'estat de salut dels nostres alguers. Les praderies de Posidònia, de les Balears, són de les que es troben en millor estat de tot el litoral espanyol. La veritat és que al llarg d'aquests anys de seguiment no s'han trobat grans canvis, el qual és una bona notícia, es manté un bon estat de salut. Si més no, s'ha de posar especial èmfasi, val la pena estar molt atents al que passa a totes les praderies a prop de ports, que siguin ports comercials o ports esportius, perquè són en aquestes zones on hi ha una pressió major, una pressió de fondeig, una pressió de pas, una pressió de contaminació de l'aigua, que fa que l'estat de salut d'aquestes praderies de Posidònia es pugui veure minvada. Durant les jornades de treball a Formentera es realitzaren conferències i reunions. Però, la part més important de la trobada va ser el treball de camp. Ara se montaran tres transectors de 50 paralelos a la costa, o sea, el hecho hayan que haga dos paralelos, uno al lado del otro, bueno, al lado, porque haya una diferencia de 5 metros más o menos, y el otro en el otro sentido, en la otra dirección, ¿vale? Abans de les immersions, és necessari tenir clar la feina a fer i preparar el material. Vale, lo primero que se hace es clava la... Esto lo guarda. Primero es clava la primera piqueta. Da igual, cualquiera de ellas. Con cuidado de que no se pongan los cabos, que si no se rompe, bla, bla, bla. Tú, de piqueta, David, o que sea. Vale, una vez que tengas la piqueta hecha, coges uno del cabo fino. Intenta clavarla hasta todo lo que se pueda, ¿vale? Y después has de atar las diagonales, o sea, esta la enganchas en este y esta en este. Y esta es la forma final del cuadro.
¿vale? Tiene que quedar así con las plantas, intentad que, pues eso, peinadla para que quede las hojas bien colocadas y ya está. Al llarg de la trobada es realitzaran diverses immersions a diferents punts del litoral de Formentera i de Ses Palmador. En aquestes aigües es troben algunes de les comunitats de Posidònia més ben conservades de la Mediterrània. És un bon lloc, així, do, per a la tasca dels científics. Nosaltres, dins, quan ens ficam a l'aigua, fem tres coses. Primer de tot, el que fem és un comptatge de tots els fets de densitat d'un metre quadrat de parella de Posidònia. Baixem un quadrat fixo, un quadrat mòbils, d'un metre per un metre, i els atiram a l'atzar i comptam tots els feixos de Posidònia que hi ha a dins el quadrat d'un metre quadrat. Això és una cosa. La segona cosa que fem és muntar un quadre fixos d'un metre per un metre amb la finalitat de que tots els bussejadors comptin el mateix quadre. I així sabem el grau d'error que té cada bussejador a l'hora de comptar. I en quant a avaluació de cobertura, el que fem és muntar uns transectes fixos amb una piqueta a cada extrem. Després estenem una cinta de 50 metres d'un extrem a l'altre i el que fem és determinar el grau de cobertura durant al llarg d'aquell transecte. I això també ho fa cada bussejador i és una estima de la raó que hi ha en l'estimació de cobertura per part de cada participant. Amb aquesta metodologia el que pretenem és, al cap i la fi, determinar o saber quin és l'estat de l'ecosistema de la parella de Posidònia. Els bussejadors de les xarxes de seguiment de la Posidònia oceànica realitzaren junts diverses immersions per a compartir i comparar les tècniques de feina de camp. En el projecte Posimet també és molt important la tasca divulgativa. Cal donar a conèixer a la població per què s'ha de conservar la Posidònia. David Carreras ens ha explicat les importants funcions ecològiques que desenvolupa aquesta planta, tant sota l'aigua com al litoral emergit. Estem aquí a una platja de Formentera, com podem veure rodejats de fues de Posidònia. Moltes vegades la gent, l'única imatge que té de la Posidònia són aquestes fues o aquestes bolles de pèls, que no són ben bé pèls, però venen d'aquí, de la rizoma de la Posidònia. Puc dir que moltes vegades la gent es queda amb aquesta imatge de la Posidònia, però en realitat, en el fons de la mà, tot aquest color marró és color verd. Un color verd realment llampant, no? Com si fos un prat d'ordi xivada, quasi bé podríem dir. Aquestes fues, si us hi fixeu en detall, estan plenes de trossets d'esquelets calcaris de diferents organismes que acaben formant part de l'arena de les platges. O sigui, això, aquestes fugues de Posidònia són pura arena. És la font del sediment de les nostres platges, de les platges de Balears. Després, podem veure en aquesta platja que es manté, que es deixa tota una primera franja de Posidònia, que això contribueix a protegir la platja dels temporals. Quan venen les ones, peguen contra aquesta banqueta de Posidònia i no s'endú l'arena de la platja. Això serien un poc les funcions de la Posidònia una vegada morta, la Posidònia morta que arriba a les platges, però això és important no retirar-la de damunt les platges. Però la funció principal de la Posidònia està en el fons de la mà. En el fons de la mà, la Posidònia té una gran producció, hi ha una gran quantitat d'organismes, molts de peixos que viuen dins i d'aquestes fues de Posidònia, d'aquestes praderies de Posidònia. A més, aquestes praderies ja actuen com una primera defensa contra els temporals, de manera que arriben més esmorteïts també a la platja. És una barrera que evita que se'n torni a anar cap als fons de la mà. O sigui que l'arena sempre es quedarà entre el que és la platja submergida i la platja emergida i el sistema d'onades, en el cas que n'hi hagi. Les fues de Posidònia
són molt llargues i, a més, formen uns rizomes que constitueix un refugi ideal per peixos i per altres tipus de fauna. Quan decantes aquestes fulles de Posidònia i cerques enmig de rizomes, trobes una quantitat d'organismes i de peixos que estan allà criant i, bueno, tenen tota la seva vida allà dins. Perquè hem de recordar que la Posidònia és com una planta superior, per tant té flors, fulles, arrels, igual que una planta superior. Conservar la Posidònia és, per tant, fonamental per preservar els ecosistemes marins, els recursos pesquers i també per mantenir les nostres platges. Molt bé, si volem seguir disfrutant, en definitiva, de les platges de Balears, és imprescindible mantenir aquest cordó de Posidònia, aquest cordó d'algues, maldites algues, que per segons quina gent embruta el litoral, però la veritat és que és la principal defensa i la principal font d'arena de les nostres platges. Així que, si volem seguir disfrutant de les platges de Balears, hem de mantenir aquestes praderies de Posidònia. Recorda, existeix una xarxa de vigilància de la Posidònia oceànica a Balears i altres punts del litoral mediterrani espanyol. El projecte Posimet pretén unificar les xarxes espanyoles i intensificar les feines de divulgació i conservació. La Posidònia és una planta marina endèmica de la Mediterrània. A les Illes Balears hi ha les praderies més importants del litoral espanyol, encara que estan també amenaçades per la contaminació i l'ampliació dels ports.